El que cal tenir clar és que ara com ara, diríem, les perspectives del govern Obama en relació al tema de la pau, des del meu punt de vista, són l'antítesis del que implica defensar la pau al món. Quan mirem el tema de la inversió armamentística, suposo que el Jordi ens podrà analitzar més en profunditat, però el govern Obama ha incrementat el pressupost militar fins i tot per davant del que era l'era Bush. A l'Iraq continua l'ocupació i es preveu que no hi hagi una retirada imminent. A l'Afganistan també es preveu un augment de les tropes. Es mantenen, diríem, presons de la vergonya com la de Guantánamo. Per tant, en política, també a nivell internacional, doncs evidentment no són polítiques que defensin la pau. Ho vam veure fa uns mesos, quan hi va haver-hi la matança a Gaza, el govern d'Obama va mirar cap a una altra banda i en tot cas donava suport al govern israelià, silenciant una massacre que va, diríem, assassinar a milers de persones. Per tant, les polítiques no semblen conduir en una direcció de pau, i el mateix passa a l'Amèrica Llatina, quan hi ha les negociacions secretes amb Álvaro Uribe a Colòmbia per tal d'augmentar les bases militars en aquest país, que generen una important desestabilització i on hi ha una criminalització de governs progressistes que trenquen amb les polítiques neoliberals, com el govern de Chávez, Morales o Correa. Per tant, les perspectives de futur de l'era Obama, malgrat les il·lusions que molts sectors populars van dipositar en les mateixes, no crec que canviïn gaire en línies generals en els aspectes econòmics o geoestratègics del que han sigut polítiques anteriors. Evidentment hi ha una diferència, però les grans expectatives posades en el govern Obama, des del meu punt de vista, crec que seran difícils que es puguin complir. I per tant, això de fet no és el primer cop que passa, no? Ja fa anys es va donar el Premi Nobel de la Pau a Henry Kissinger, el secretari d'Estat nord-americà, evidentment tristament famós pel seu rol en la guerra de Vietnam i el cop d'estat a Xile, i per tant potser els membres del tribunal del Premi Nobel s'haurien de plantejar una altra sèrie, diríem, de personatges i de persones que lluiten per la pau, que n'hi ha moltes avui en dia, i que per tant aquestes crec que jo serien les que s'haurien de mereixer aquest Premi Nobel de la Pau, i no dirigents polítics que malauradament poca cosa faran, i aquests mesos que porten poc han fet per la pau a nivell internacional. Sí, jo penso que el Premi Nobel de la Pau des de fa uns anys, el Comitè Nobel, és a dir, el jurat que tria els premiats, penso que porta una dinàmica en la qual vol incidir en la realitat a través del premi que dona, no? És a dir, que no es planteja tant quina persona és més interessant, els mereix més de forma clara el premi, sinó que ells troben la manera d'incidir en la realitat donant el premi, no? I aconsegueixen un impacte i donen un missatge a través d'aquest premi. Ha passat en els darrers anys de forma bastant significativa, i en el cas de l'Obama, de fet, ells se'ls escapa una mica en el text en el qual donen suport, especifiquen per què han donat el premi, que viene a dir que molts dels valors que ells han defensat durant els darrers anys l'Obama els representa o els simbolitza d'alguna manera, no? Per tant, al fons, penso que s'entreveu que ells, quan donen un premi, diuen això és el que s'ha de fer, no? I en contrast amb el que ha fet en Bush en molts temes, visualitzen que l'Obama pot ser un nou lideratge internacional i d'alguna manera volen dir, doncs això és la via que s'ha de fer, diguéssim, no? Des d'aquest punt de vista, penso que no està mal el premi, en la mesura que l'Obama, si té una sèrie de compromisos públics fets, rebre el Premi Nobel de la Pau, l'obliguen, i que sigui un 1% més, a que aquests compromisos d'alguna manera puguin avançar, no? És a dir, com a estratègia política no em sembla malament. Una altra cosa és que aquesta manera de donar els Premis Nobel de la Pau sigui una mica fraudulenta respecte a l'esperit inicial del Premi Nobel de la Pau, no? Fins i tot l'Alfred Nobel, que no era un tio especialment alternatiu ni especialment res, va deixar clar que el Premi Nobel de la Pau havia d'anar per esforços civils a favor de la pau, per trobades internacionals que promoguessin la pau, i, parlant en aquell moment, tot allò que aconseguia reduir els exèrcits i la militarització, no? I per tant ja parlàvem, en aquest sentit era molt revolucionari en aquella època això, no? Clar, llavors donar un Premi Nobel de la Pau a la principal potència militar del món, que és els Estats Units, potser en aquest sentit és com una mica de patinada, no? I lògicament, deia l'Ester, hi ha molta gent que se'l pot mereixer més, i encara més, hi ha gent que necessita molt més els diners que l'Obama, hi ha molta més gent que l'Obama que necessita la publicitat, hi ha molta més gent que l'Obama que té molt més difícil la seva supervivència física, no? Per tant, per mi és una mica ambivalent, no? La mesura que dona pressió a l'Obama i l'obliga a comprometre els seus vells discursos, doncs em sembla bé, em sembla pràctic i interessant. Ara, realment, no sé si porten una dinàmica que estan allunyant-se del que seria l'esperit inicial del Premi Nobel de la Pau, i per tant també perdent oportunitats en aquest sentit.
No sé, jo tinc un... Estic d'acord amb el que dieu, però tinc una altra perspectiva, suposo que potser bastant estrafalària, però qui mana als Estats Units? Jo tinc la impressió que mana el Pentágono i Wall Street. I són cicles. I en aquest moment hi ha interès d'una cara amable que surti pel món per reconciliar-nos una mica amb la gran potència, amb els Estats Units, i ens porten a l'Obama a les candidatures olímpiques, ara al Premi Nobel de la Pau, però segurament per aquesta intenció de fer més fàcil les vies diplomàtiques, però sense canviar res del que les línies fortes del govern dels Estats Units volen canviar. És veritat que ha heretat una sèrie de conflictes, com explicava l'Ester, a l'Obama realment complicats, tot el tema d'Iraq, d'Afganistan, però també hem vist que quan surten nous problemes, com el cas d'Honduras, les possibilitats de govern de l'Obama, les possibilitats de marcar una línia o una altra, queden difuminades, queden diluïdes. Parlava l'Ester, Jordi, de despesa en armament de l'era Obama, tan alta ja? Bueno, diguéssim, l'Obama ha fet alguns... Penso que sí que ha fet algunes reformes i sí que realment representen un signe d'inflexió respecte al Bush. I, per exemple, sí que és cert que la xifra de la despesa militar nord-americana és la més elevada que mai, per tant, en aquest sentit ho ha superat. El que passa, els increments que va fer Bush en anys anteriors van ser molt forts, no? És a dir, que l'increment de l'Obama no és proporcional a l'increment que havia fet Bush alguns anys, no? Ara, la capacitat de potència militar dels Estats Units és fortíssima i en totes les variables el paper dels Estats Units és bastant galdós. Cal veure l'Obama fins a quin punt corregeix, no? Per exemple, un tractat tan obvi i tan evident com les mines antipersones, els Estats Units no l'ha signat, un tractat com el de la bomba de dispersió tampoc l'ha signat, en comerç d'armes, les negociacions internacionals diplomàtiques per arribar a un tractat mundial que reguli comerç d'armes, als Estats Units és un dels països que més pals posa a les rodes, en el comerç d'armes és un dels països més actius, és a dir que, per tant, en aquest sentit, la factura, diguéssim, de guerra-pau dels Estats Units és bastant lamentable. En la mesura que Obama plantegi alguns canvis significatius en aquesta línia, doncs podrà ser interessant. En la mesura que es quedi més en retòrica, doncs serà més el mateix, no? Jo, malgrat tot, penso que ni que sigui a nivell de discurs, alguns canvis de discursos per mi són significatius, és a dir, que dir públicament que no es poden imposar les coses, sinó que s'han de negociar, s'han de consensuar amb altres països, això, a nivell de concepte, per mi és positiu que es digui, perquè dir el contrari també és fer política, no? Per tant, bueno, de moment tenim uns discursos interessants, falta veure que això pugui concretar-se i, lògicament, les constriccions que hi ha dins un mateix país entre governants, lògicament hi són, no? Igual que entre Zapatero i Rajoy tampoc hi ha tantíssimes diferències amb alguns temes, no? Amb alguns sí, però amb altres no tantes, no? I que al final sabem que la política de joc, la política existent, té uns marges realment petits, no? És a dir, que hi ha moltes altres constriccions externes que limiten el camp de joc.